Bé, avui ja quasi en la recta final del programa, en la recta final de la setmana. Nosaltres el que fem és a parlar d'un acte que es farà demà a Tivenys. Concretament es tracta de recuperar la làpida que hi havia en la tomba d'un soldat francès, Marcel Saboia, de la 14 Brigada Internacional, una brigada que va participar en la Guerra Civil, que va estar en fronts importants, com la Batalla del Jarama o també a l'Aragó, i que després va participar en la, en la Batalla de l'Ebre. I aquest soldat francès, doncs, va morir a casa nostra i algú doncs, va, va decidir doncs, col·locar una, una làpida en el seu moment en el lloc on, on va perdre la vida, més o menys. I per això nosaltres avui agraïm molt la presència d'Àlex Sambró, que és el president de l'Associació Los Riu, l'Associació per l'Estudi del Patrimoni Arqueològic i Històric de les Terres de l'Ebre, que avui ens acompanya per explicar-nos una mica com es farà l'acte de demà i on es troba exactament la, la tomba d'aquest soldat francès que va perdre la vida aquí a, aquí a aquest ivenç. Esta làpida es troba en allí un lo soldat este, soldat Marcel Savoia, de la... Mm -hmm. Ara ho explicarem, que, sí, sí. Sí, de la 14 brigada, és allí on va morir. O sigui, mm -hmm. el van enterrar allí on, eh, mateix va morir, a mm -hmm. dels, dels garrofers. I allí es posarà la làpida? La eh, làpida? A veure, eh, això no es posarà... Se posarà una altra làpida. Mm -hmm. veure, allí ja hi havia una làpida que fa potser uns 6, 7 anys, de cop va desaparèixer. ¿vale? Eh, no sabeu per què? No sabem per què, no sabem. Eh, va desaparèixer, bé, aquesta la, va, la va posar allí eh, fa molt temps un, un senyor, mm -hmm. un senyor que, és, que era un company de brigada del, del senyor Marcel Savoia, del soldat que estava enterrat, va molt vindre bé. de França a col·locar aquesta làpida. Ara un veí de, de Tibens, el Jordi Pinyol, Eh, ha fet una rèplica, mm -hmm. una rèplica d'esta làpida, i mm, la restituirem, ja que que no està l'original. L'original, ficarem... per dir-ho d'alguna ah, forma. Sí, sí. Molt bé, anem a explicar la història de Marcel Savoia, que formava part d'aquesta 14a brigada internacional, no? Eh, majoritàriament formada per gent de França, i que van venir, doncs, com, com altres persones eh, estrangeres, a lluitar en la, guerra, en la Guerra Civil. Aquesta brigada va participar en, en algunes batalles importants, conegudes de, de la Guerra Civil, i després doncs, va fer cap ja cap a les nostres comarques i, evidentment, doncs, si hi ha alguna, alguna batalla decisiva o que marca d'alguna manera la recta final de la guerra és aquesta batalla de l'Ebre. I Marcel eh, participa, segons ens heu explicat, en aquesta maniobra entre cometes de distracció que es fa eh, quan s'inicia la batalla de l'Ebre, que és per en posta, no?, d'alguna forma? Explica'ns una mica. Sí, a veure, eh, la tomba esta eh, seria d'abans de la batalla de l'Ebre. Uh -huh. no, no tenim fetges, eh, aquí a la làpida només fiqui la fetge, lo, l'any que va morir, l'any que va néixer, el Marcel Savoia, però... O sigui que fiqui l'any 38, no? Sí, Suposo. Sí, l'any 38. Molt uh bé. -huh. Però eh, era abans de, de, de la batalla de l'Ebre. Mm -hmm. dit. Però bé, eh, eh, o sigui, les, hi ha les dues maniobres de distracció, que són a la part de Falló i a la part d'aquí d'Amposta, que són, trobem altres i ho fem una mica estacte també, perquè trobem que esta maniobra d'aquí de d'emposta, la maniobra d'extracció d'emposta, està potser una mica oblidada, no? Sempre quan ens parlen de la batalla de l'Ebre... Clar, pensa més cap a la Terra Alta, sí, a la Ribera, Ribera d'Ebre de uh -huh. i tot això. Bé, I llavors, Marcel, ja no participa en aquesta maniobra d'extracció? No, no. No participa perquè està enterrat molt abans de, de la batalla de l'Ebre aquí hi ha ja a la part de Tivenys, a la part d'aquí dalt. I aleshores, explica, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, bé, eh, el mm, que, lo que el seu company, t'explicarà una mica com va anar mm. -hmm. a l'àpida, una mica la trajectòria, perquè això és nou, perquè ens ha arribat aquesta documentació des de França, Vale. Eh, l'any 1987 una associació francesa mm -hmm. eh, que es diu Amics dels Combatents de l'Espanya Republicana eh, van rebre una carta d'un un soci, d'un soci... ©